Tania. Kika. Liena. Montse. Rosalba. Juma. Marina. Georgina Capell. I Noemi Riera. Roger. Jo, Esther. Jo, Irene. I jo, Laia. Hola. Jo, Cosme. I jo, Kevin. Andrea. Rubén. John. Bea. Beatriz. Sara. Sara. Un, dos, ahora. Si lo que quieres es vivir 100 años, no pruebes los licores del placer. Si eres alérgico a los desengaños, olvídate de esa mujer. Ponte una máscara, antigas, mantente dentro de la ley. Si lo que quieres es vivir 100 años, a tus culos de 5 a 6. ¡Chingo allí! ¡Chingo allí! ¡Ostras, tú! Què te'n sent més? Me'n sent. Què me'n sent? Uf, que què me'n sent més? Uf, mentires i que la gent no sigui puntual. Això, sembla que sí, sí. A mi la violència. Quan no diguis de veritat. Quan, no, quan la gent menteix. Sí. Les incoherències. Home, la injustícia del món també, no? Veus el món i estan sent bastant com està fet i tal. Doncs que la gent pues, parli de mi sense saber com sóc. Que algú si m'estigui dient una mentida a la cara. O que no sigui clar a mi. Això em fa molta ràbia. A mi m'encén que la gent no respongui quan es fa, quan se li fa una pregunta. Em fa molta ràbia la gent que no té paraula, que diu, jo que sé, que... A prometen una cosa i després no ho compleixen. Quan no m'escolten? Pues... arribar tard als puestos. Els bés? Doncs la traïció, que la gent s'aprofiti de nosaltres, o... abusar de la confiança, la hipocresia... Sí. La... incultura. Menjar. Sí. Que algú que m'encengui i... Potser la gent al tren, per exemple, quan crida per telèfon o va amb la música alta, qualsevol tonteria d'aquestes, doncs penses, no cal. Deja pasar la tentación y la esa chica que no jola más. Si protesta el corazón, en la farmacia puedes preguntar. Tiene pastillas para no soñar. Què t'ensenya, tu? Que són molt pacífiques, no tenen gaires coses. La falsedat... No sé, és que jo realment, si algú de veritat no m'ha fet mal, a mi no me'n sent res d'aquella persona, no? En quant a ràbia, en quant a sexual, doncs ja cadascú té el seu, no? Està amb la meva parella. Vale, contestes tu que m'agrada aquest canal, eh? Amb els petons, les carícies... La imaginació de lo que pot passar a partir d'aquell moment. Sí, suposo. Què és això? Com és que... No, i a més, o sigui, cada moment té el seu. Pots encendre amb qualsevol cosa, depèn de la situació en la que estiguis. És que t'encenem ràpid, jo sé. Guanda, tio! A mi una bona mirada, ho tinc clar. Ho tinc clar. I en tu, d'ell? El somriure aquest que a vegades posa així cap a un costat, quan sé que està molt seriós i me'l fa és... decisiu. Vaja, pots saber-ho. Ell. No, sí, sí, tira. Sí, ell. Els calçotets Calvin Klein. Una bona mossegada. Si quieres ser Matusalem, vigila tu colesterol. Si tu película es vivir 100 años, no folles nunca sin condón. ¡Pónselo! Es peligroso que tu piel desnuda roce otra piel sin esterilizar. Que no se infiltre el virus de la duda en tu cama matrimonial. Y si en tus noches falta sal para asustar el televisor, si lo que quieres es vivir 100 años, no vivas como vivo yo. Què tiraries amunt? Hi ha una gran foguera, molt foc, què tiraries?
Els llibres de text i tot el de l'institut. Pues els apunts de les, de les últimes assignatures que he fet, que m'han portat fins... m'han encès el cap. La Telecinco. També, la Telecinco també. Sí, fotos de les meves ex. Per exemple. Jo llançaria el maltracte animal. Depèn de la persona i depèn de l'animal. Si el meu gos sí que l'estimo més que un senyor que passa pel carrer i que no el conec de res, sincerament, i és un animal, i la persona és, és una persona, però potser una serp m'és més indiferent que no la conec en aquella serp que una persona. M'estimo la natura, m'estimo els animals i em fa molta ràbia que la gent els hi faci mal. Això és una cosa que m'encén, veus? Això m'encén moltíssim. Per tant, tiraria el maltracte animal a la foguera. Digues, digues. Llançaria els mals rotllos i tots els problemes i, a més, aquest any acabant la carrera, llançaria tots els apunts, el pòster del TFG i a cremar tot. No sé, què llançaria els horaris? Em crema molt, aixecar-me molt d'hora i tornar molt tard. Doncs jo algun llibre de, del famós segon batxillerat que hem passat aquest any. Jo no penso tirar cap llibre de batxillerat ni res. Jo sóc massa defensora de la literatura. I què tiraries? Jo tiraria mobles vells de casa que ja no utilitzés, o papers de diari, revistes que ja s'han llegit, no sé. Però mai cap llibre. Jo vaig amb uniforme, jo ja el llançaria o el cremaria. Què llançaria? Doncs un armari que tinc, que no faig servir, que tinc moltes ganes de llançar-ho. Sí, alguna foto d'algun ex també llançaria, sí, sí. Els apunts de la universitat. I jo també. Les tres de la universitat, sí. Jo moltes coses tiraria. Tu tira. Tiro? Va, tiro. Tiro les armes. Tiro el capitalisme. Tiro, no sé, injustícies, ja no sé. I em quedo amb la natura i amb lo bo que tenim, que és molt. Sí. I tu? Jo com tu. Va, vinga. Totes les coses de l'últim any que em vull desfer, no sé, és el que es fa normalment. És que jo sóc estrangera. Però això, sí, es fa això, no? El més important per mi seria que aquí és un... encara es viu molta tradició i aquestes festes ho demostra, que no entenc molt bé per què es fan, però... la gent ho fa amb molta il·lusió. Avui a la feina hem menjat coca de Sant Joan i això allà, home, poques festes pots dir que es facin coses així. Deja pasar la tentación, dile a esa chica que no joda más. Si protesta el corazón, en la farmacia puedes preguntar. Señorita, por favor. Tienen pastillas para no soñar. Deja pasar la tentación, a esa chica que no joda más. Y si protesta el corazón, en la farmacia puedes preguntar. Señorita, por favor. Tienen pastillas para no soñar. Tienen pastillas para no soñar. Tienen pastillas para no soñar. Gracias, hasta siempre.